Perdona, tu. I la veritat és que jo crec que no he pogut jo escollir millor el meu equip de treball. Són gent humana, sempre dic que és gent humana, però què és gent humana en realitat? Jo veig que la gent és humana i dic que humà eres o que humana eres quan veig que una persona té molta empatia per tu i elles van tindre molta empatia per tot el procés de l'assumpció, que com he dit abans no és un procés. Vale, ja l'hem cagado, us hem deixat els llums, que no és important de la vida. Ja l'hem cagat, no, saps? Vull dir-te, no? ¿Qué? ¿Está tocado? Hay que tener que repasar un poco. María. ¿Qué tal? ¿Ves? Sí, volve. ¿Te has tirado el moño? Sí, tía. Eres la primera que m'ho diu, gràcies. De noche. Yo no puedo ya no. Vale, Félix, ya estem. Nosotros somos elegants, ¿no? Entonces, enca que mos hará leopardo, pero mos agrada. Serem rollo... Ai, pues les farà il·lusió, Claro. no? ¿Sabes? Sí. No, ¿Será? no direm lo que va passar, però dir, mira, és que vindran a cantar així, durarà no res, 30 segons, un minut, lo que siga, però que... Escolta, pues molt bé. Nos vamos a molestar un poco. Com que s'ha treballat en tanta naturalitat, en tan bon fer, i en tant de carinyo, en tanta empatia i en tanta estima, i sobretot no tractar-me com una xiqueta, que moltes vegades també em passa, que jo crec que sempre els estaré agraïda per això. El que hi anís, eh? Però és com que la meva faceta creativa trobo que es basa més en aquesta idea d'entendre que els discs són entendre com un tot, no com una cançó a nivell individual i després una altra cançó i després posar-ho tot en conjunt, sinó que necessite encaixar-ho tot en un mateix caixó, posar-li un context, posar-li un sentit, entendre-ho, que si li lleves una cançó, exacte, contra una història, que si li lleves una cançó es queda com coixo, no? Entonces, jo crec que bàsicament és així, i trobo que les cançons m'eixiran d'ací prou de temps, però eixiran prou ràpides. És com l'última part creativa que puc tenir jo. Veu? Està molt bo això, no? Vaya, tu. I aquestes pedres? Això són pedres, literalment. Que dins tèrmela. Ah, però es pot menjar. Sí, claro. T'estan espiant, Sergio, t'estan espiant. Corta. Això no, Això. I és a vegades el que necessitem, que les coses importants per a nosaltres, que ens fan tindre una angoixa molt gran, hi ha vegades que és necessari que algú vinga a llevar-te ferro d'això. No llevar-te importància ni a desvalorar-ho, ni a desvaloritzar-ho o a infravalorar-ho. No és així, és com, bueno, Maria, però tot continua, però tot està bé, però tot està igual. Eixa manera de parlar tan calmada que tenen les persones majors. I també m'alegrava molt i em feia molta gràcia que també elles em deien, no, però és que jo no sé de què te sorprens, no sé de què sorprèn la gent, perquè és que jo ja te sentia tu cantar quan eres menuda, jo ja, com que deien, jo ja ho sabia, no? I és com, ja, tio, o sea, no ho sabies, no? Però és com una confiança que elles havien depositat en la teva persona que no els fa falta que ningú de fora vinga a fer-te un me gusta en xarxes socials, no els fa falta que ningú, perquè no saben el que és, però entre altres coses tampoc els fa falta que ningú els apare per el carrer per a dir-los és que la teua neta no sé què, no, és que elles ja tenien suficient. I m'han donat una lliçó de vida de dir, Maria, no hi ha més autoestima que la que tu pugues tenir. O sigui, no fa falta que tu ningú vingui a dir-te que ho estàs fent bé, que és suficient i que és meravellós el que fas, perquè tu ho has de saber. I tu has de dir sempre, és que jo ja ho sabia. És que la gent més meus concerts, és que la gent més meus concerts, però jo és que ja ho sabia. Però com no han d'anar? Però com no han d'anar? Si jo vaig, com no han d'anar? O sigui, és una teràpia, va ser una teràpia molt de xoc, però són meravelloses
i jo què sé, i cubren a tots, però les meves abueles i les abueles de tots, absolutament. Carles, vine para castigar la palestra. M'ha creuat. Estic creuat. Què penses? Expectatives del concert d'avui, com estàs? Pequeño resumen. Jo estic pensant Emociones, sentimientos. menos mal que hi ha ahí sistema antiincendis perquè anem a cremar el... Duras declaraciones. Vine así. ¿Qué vols? ¿Confirmem shipeo o no? ¿Qué? No sabes lo que es shipeo. No, da igual, da igual. confirmem, da igual. Confirmem, vale. ¿Cómo estás? Sensaciones. Ostras, está a tope esto. Vale, De nada, pero confirmem. tengo reserva, ¿Estás sí. nerviós? Jo no. I tu? No, que, o sea, sensacions. Qui ve a veure't? Ai, mos pares. Seus pares, ta tia... Ta tia i tot. I jo. I tu, clar, evidentment. La Xurri ve? La Xurri, sí. Estarà, no? La primera en Vale. l'escenari. Adeu. Genís, sensacions, què tal, com estàs? Bé. Qui ve a veure't? A tocar avui, la família. Ah, bé, Família... a veurem tocar o a tocar? A tocar nosaltres. A veurem la família. Està nerviós, està Amics. nerviós. Amics i família. Molt bé, Bona gent. sensacions? Millors persones. Bones. Anem a fer una cançó inèdita que fèiem Genís i jo abans de que s'unira la resta de penya. Content? Molt content. Li hem posat un piano com una tàpia. Un piano com un piano. Ojo. Adeu, Genís. Bona nit. Sergio, vine. Què tal, com estàs? Sensacions? Bones, bones! Vale, qui ve a veure't, a tu? Ve a veure ma mare, ma germana, amics, familiars i companys. Amén. Cortamos. A veure, el lloc era... Ara farem les proves, sols anem a fer les proves ara amb vosaltres, nosaltres ja hem provat, i després sí que quan acabem tot, les podrem provar les cançons les vegades que necessiteu. També mirarem, doncs, evidentment, com entrem. Jo volia que fos un concert en el qual jo observava mentre l'estàvem elaborant, jo d'espectadora. O sigui, jo pensava, vaig a posar-me d'espectadora, que és el que m'agradaria a mi veure dalt de l'escenari en un teatre principal de València, en un concert de l'Assumpció de la Maria. Qui m'agradaria veure? Mireia Vives és literalment el que promet que és al de l'escenari. O sigui, s'apaguen les llums i Mireia Vives és millor, inclús, de lo que tu veus en l'escenari, de veritat. És un amor de tia, m'ha abraçat des del primer moment, ha sigut com una mareta. Maria, el que necessites, així estic, demana, m'encanta el que fas, o sigui, una persona humana i una persona molt sana, diguem. Mireia Vives, així és ella. Carles Caselles, vull dir, vaig a repetir-ho en tots, però és que és de veres. Em va passar com en Mireia Vives i com la resta de gent. S'apaguen les llums i Carles Caselles passa igual. És igual que mostren en l'escenari i també inclús millor persona. I em pareix una persona molt empàtica. Quan ens hem trobat al principi de tot, Maria, en qui vas? En qui estàs anant? Qui t'ha parlat? A nivell management, a nivell tot això, que jo trobo que la gent que em va recolzar del sector, d'artistes com Mireia Vives, com Carles Caselles, es van preocupar en tot moment en qui m'anava jo a incorporar a treballar. No sé, i això em va parèixer superbonico. Neus Ferri és una artista que a mi no m'ha arribat fins que jo no va passar la viralització de Ranquem Vinyes i jo la vaig conèixer a Neus Ferri perquè ens va eixir un concert en abril en el monestir de Tavernes de la Valldigna. Neus Ferri acabava de treure el seu discarro, llarg, i em va convidar a tocar davant d'ella, a telonejar-la en la seva presentació del disc, allí en Tavernes de la Valldigna. Jo recorde que va ser el pitjor concert de la meva vida, fins la data, perquè feia un aire que la gent que em veig ara, o sigui, que venen als meus concerts, la gent que va vindre a veure'm al monestir de Tavernes de la Valldigna encara em recorda. Vaig anar a veure't al concert de Tavernes de la Valldigna, del monestir de Tavernes de la Valldigna. I vaig patir molt, i dic sí. I dic sí, va passar, es van volar la guitarra, es van volar absolutament tot, va ser caòtic, però jo vaig dir, jo d'ací d'aquí salgo mejor, d'ací és millor encara. I em vaig endur també conèixer a Neus Ferri, conèixer el seu projecte, conèixer el seu disc, i em vaig enamorar profundament de la seva persona. I em va passar el contrari, la vaig conèixer abans, baix de l'escenari i després dalt. I va ser com una culminació també de dir, m'encanta aquesta persona, m'encanta Neus Ferri.
Xavier de veterà, Xavi no podia faltar. Xavi, realment jo sempre li dic que té la culpa de que jo estiga on estic, perquè m'ha ensenyat a cantar música tradicional, no m'ha ensenyat a cantar, ni m'ha ensenyat a cantar música tradicional, però és com que m'està ensenyant absolutament totes les claus que jo puga necessitar en este món, em fa conèixer a gent meravellosa, m'ha portat a llocs meravellosos i evidentment em va posar en la programació del conservatori, perquè Xavi és el meu professor del conservatori de Catarroja, on estudié a Can València, em va posar, la primera cançó que em va posar quan jo vaig entrar al conservatori de Catarroja va ser Arranquem vinyes. Entonces, vull dir, jo a Xavi no li puc estar més agraïda i Xavi sempre diu, Maria, però és que t'haurà passat igual si tu haguessis escollit una altra cançó, sempre es lleva mèrit, no? Però jo sempre penso que la vida va posant a persones, va posant cançons per el camí per a que passen certes coses. Entonces, Xavi jo crec que ha sigut eixa pedreta en el camí i Arranquem vinyes ha sigut eixa pedra en el camí que també ha fet explosionar tot. Entonces, no podia faltar un dia com avui. I me l'estimé moltíssim. I jo me plantava a Mafador, jo me quedava així. Per què m'han pintades així? Per què aquestes xiques m'estan fent un discurs així ultrafeminista i per què m'estan ensenyant a viure i a veure este mundo? Gràcies, Vera i Bàrbara, perquè sou referents no meues, sinó de moltes xiquetes i de moltes dones en la vida. I jo he après moltes coses en elles, en les seues lletres, tot, bàsicament. De fet, van ser com els primers contactes per a començar a informar-te, a formar-te a nivell feminístic. Entonces, gràcies. I Pep Jimeno Botifarra, jo crec que és referent per a tots i per a totes. No podia faltar-me, jo crec que era una col·laboració que feia falta, crec que era una col·laboració que la gent agrairà moltíssim i que per a mi és un orgull i un plaer coincidir en la línia temporal de la vida en Pep, com en altres artistes, però en Pep jo crec que és un gust coincidir a nivell temporal en la vida, perquè sempre ho recordaré i sempre estarà ahí i la gent sempre ho veurà. I serà un plaer enorme. A tu te queda hoy fins al final casi. ¿Cómo puede ser? Sí, al final a mi em va ajudar moltíssim de desallotjar aquests dubtes de soc una xiqueta, soc innocent, seré una ignorant, valdrà la pena el que estic fent? Tota la gent que jo em vaig decidir rodejar, la meva família, les meves amigues, les meves companyes del conservatori, el professorat del conservatori, no sols Xavi, moltíssim més professorat, que he tingut molta sort de trobar-me, i no és sort, és treball també d'ells, de trobar-me per allí, sobretot de aneu al carrer i de propaganda pel fet, i ha sigut meravellós, i al final m'han demostrat, i jo a mi mateixa m'he demostrat, que una xiqueta no va al Teatre Principal de València. Clavells, clavells i flors pel seu cor. Clavells, clavells i flors pel seu cor. Damunt que és guapa canta bé, o damunt que canta és guapa, o és guapeta, que boniqueta, Marieta, la xiqueta, taca. Morena i florida, morena i florida, no és més cantadora que la que vol cantar. Clavells, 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 clavells,
¿Tú cómo has estado? Yo de lo mismo. Sana